L'aigua és essencial per a la vida. És moviment, és canvi. I a Aigües de Barcelona sabem que també és coneixement, dades, innovació, present i futur. És per això que neix Aigües de Barcelona Data Challenge, un repte per resoldre. Un programa d'innovació obert al món científic que busca idees pioneres. Una oportunitat per convertir propostes disruptives en solucions reals, en impacte positiu. Unim forces amb universitats i centres de recerca per impulsar el talent i extreure el màxim valor de les dades obertes. Amb equips capaços de fer-se preguntes i presentar projectes capdavanters, perquè així podem respondre a les necessitats del present i anticipar els reptes del futur. Per això, inspira, crea i transforma. Que les teves idees siguin el motor del canvi. Aigües de Barcelona Data Challenge.